visitant les cases, perquè el que m'ha donat aquesta feina és que he visitat un munt de cases. I el que sí que us puc dir és que cada casa, hi ha una dita catalana que diu cada casa és un món, però és que a més el món es veu diferent des de cada casa. Això va molt lligat a la trajectòria professional. Jo crec que des de petita sempre he tingut una sensibilitat especial per saber, per captar si en un lloc s'estava bé o no s'estava bé. I tot i que la meva formació va ser en màrqueting internacional i durant uns anys em vaig dedicar al món de l'empresa, quan vaig tindre els meus fills vaig fer un salt quàntic, que dic jo, i per començar-me a dedicar vocacionalment, en un principi va ser a través de la geobiologia, dintre d'aquest àmbit de la llar habitable, harmonització, hàbitat saludable, tot això. La geobiologia va ser la meva porta d'entrada. El que passa és que a mesura que anava visitant les cases, jo veia que hi havia altres coses que la geobiologia no contemplava i des del 2012 m'he anat especialitzant molt en tot el que és harmonització d'espais. I aquesta demanda em deixava al principi totalment descol·locada, perquè què volia dir harmonitzar un espai? Una recepta de Feng Shui? Una solució geobiològica? O uns consells de decoració? És a dir, doncs harmonitzar espais és un concepte molt innovador, també molt indefinit. A mi m'agrada molt comparar-lo amb la música, perquè tothom pot captar si una música està afinada o no està afinada, però quins són els elements, què és l'important, per on comencem, no? Doncs amb els espais passa exactament el mateix. Tothom pot sentir si en un lloc està bé, si en un lloc no està bé, però quins són els elements claus, per on quan es comença, com ens estan afectant els diferents aspectes que avui parlarem. Podríem dir que harmonitzar espais és posar consciència amb els espais i restablir el vincle entre la persona que habita i el seu espai. Per tant, això de viure en harmonia amb el nostre entorn, jo sempre dic, no, sembla que sigui un luxe, sembla que sigui una opció, no ho és. És una necessitat essencial. I quan parlo de necessitat, estem tocant pedra, estem tocant amb algú que no podem passar per alt, perquè tindrà moltes repercussions i molta influència, com ja veurem. Aquesta metodologia la he anat desenvolupant jo, doncs des del 2012, més o menys, és quan vaig començar, perquè em vaig trobar que això, no? Que hi havia altres aspectes que eren molt importants i que la geobiologia no els contemplava. El Feng Shui hi ha alguns que sí, però em trobava que el Feng Shui, ja ho explicaré, és un còdic que pertany a una altra cultura, amb la qual m'era molt difícil aprofundir i sobretot incorporar d'una manera natural. Per això vaig desenvolupar aquesta eina. De totes maneres, jo sempre dic que els set eixos sempre han existit a totes les cases, a totes. El que passa que sí que és veritat que he fet una feina d'ordenació, d'ordenar i profunditzar. Això sí. Tothom pot sentir quan hi ha una música afinada o quan no. Tu entres en un espai i saps si estàs bé o no estàs bé. Però quins són els elements claus? Com ens influeixen i per on comencem? Per tant, necessitem un fil conductor que ens doni una mica de com un pentagrama a la música, vale? Que a partir d'aquí podem saber què és el que estem tocant i com ens està repercutint a nosaltres. Bàsicament, més que la relació que té, diria les diferències, no? Que és el que abans comentava, quina és la diferència amb el Feng Shui. Bé, el Feng Shui sí que li hem d'agrair que ens ha recordat que els espais ens influencien no només al nostre estat d'ànim, en el nostre caràcter, en la nostra vida, però passa això, que pertany a una cultura que no és la nostra. I aleshores és molt difícil, perquè té un còdic totalment diferent, no? És molt difícil incorporar-ho i poder aprofundir. Aleshores, set eixos d'harmonia és d'alguna manera una eina tremendament senzilla i fàcil d'incorporar, precisament perquè el que m'interessava és que la persona pogués aplicar-la
pogués ella mateixa fer i desfer a casa seva. Hem de mencionar, primer de tot, que en totes les cultures ancestrals, el punt central d'una casa era un punt reconegut, marcat i fins i tot sagrat. I quan dic sagrat em refereixo a que no a un tema de religió, sinó que estava vinculat d'alguna manera simbòlicament amb unes creences profundes. Doncs últimament estic fent molts cursos tutoritzats, és a dir, individuals, fent aquest procés de set eixos. Evidentment també faig visites d'assessorament i consulta. I després també tinc un servei per a empreses que es diu Consciència en els Espais, que és molt interessant perquè realment és una palanca de canvi, com deia un client meu, és una palanca de canvi per a les empreses molt potent. Molt potent. Els nòrdics construïen al voltant d'un tronc d'arbre que simbolitzava aquest eix cel-terra. La nostra cultura grecoromana solia plantar en el centre, en el pati, un llaurer. I per què un llaurer? Perquè el llaurer tenia molt a veure amb... es creia que era un arbre que ajudava a connectar amb els avantpassats, a vincular d'alguna manera amb la força dels avantpassats. Mira, moltes coses, però sobretot, el que més aporta és qualitat de vida sense cost. Una altíssima qualitat de vida sense cost. Simplificar l'espai per simplificar els hàbits quotidians. I simplificar els hàbits quotidians per què? Per poder-nos centrar en allò que realment és essencial a la vida. Això cadascú sabrà què és l'essencial. El tracte amb les persones, m'encanta. I m'encanta com a través d'aquesta eina redescobreixen i reconnecten amb casa seva. Quasi això, la tornen a descobrir. I jo no deixo de sorprendre'm, és increïble. Aquest eix té molt a veure amb el que seria la presència de la flama a dintre de les cases. La flama està desapareixent de les cases. Ja, de fet, la llar de foc és un luxe tenir una llar de foc, però és que abans el lloc on estava la flama, que havia quedat recluïda a la cuina, ara també està desapareixent. Doncs el pitjor ha estat trobar un equilibri entre el que és la feina professional i vocacional que a mi m'apassiona amb el que és la família, la casa, el tarannà diari. Això, aquest equilibri m'ha estat molt difícil, molt. Cinquè eix, natura. Aquest tindria que ser pràcticament el segon. En aquest eix sí que toquem matèria. Aquí sí que toquem matèria. Mira, jo voldria destacar dues coses. Una, te la diré molt concreta. Jo el que sí que proposaria és fer el curs de set eixos aquí en el Moianès, perquè a més hi ha bastantes persones que l'han demanat. Però l'altra cosa que sí que suggeriria és tot el que fa referència i està vinculat amb la natura. I aquí hi ha molta matèria a anar desenvolupant i anar des de música relacionada amb la natura, contes relacionats amb la natura, és a dir, faria com a nucli central la natura i a partir d'aquí tot el que gira al seu voltant. Un altre dels eixos és llum. Fa tan sols uns minuts aquí hi havia un ambient completament diferent perquè entrava la llum per aquell vitrall i hi havia aquí una llum daurada meravellosa, meravellosa. I el color és llum.